Bon dia. Benvinguts. Estic meravellat per la qualitat de la presència. Moltes gràcies per haver acudit a la nostra crida. Avui és un dia especialment satisfactori, no només per les persones que heu vingut. Ara volia dir, no només pels que hi parlaran, però és que parlar podreu parlar tots. No només per això, sinó perquè també és un acte important d'un grup de treball que han creat a la secció filològica amb el nom provisional, però jo crec que està molt bé, de llengua i creació. Nosaltres, secció filològica, estem obligats a mantenir un diàleg amb tothom, amb tots els parlants, però més encara amb aquests usuaris de privilegi que són els escriptors. Perquè una vegada em varen dir per això mateix no hi hauria d'haver també, no sé, una senyora que sigui mecànica de cotxes, també parla la llengua d'una determinada manera. Dic, sí, la parla d'una determinada manera, o de dues determinades maneres, o de tres determinades maneres. Però és que els escriptors fan servir la llengua de moltes més maneres i posen la llengua en situacions extremes i és la llengua l'eina que fan servir especialment i per això a nosaltres ens interessa molt. Però no és que ens interessi molt, no es diu això com una concessió, és el contrari. Dels 7 membres fundadors de la secció filològica, almenys 6 tenien obra literària i ja puc dir que els 7, perquè Fabra també va traduir obres de teatre i doncs també va traduir textos amb una finalitat principalment estètica, no? Membres fundadors de la secció filològica, ja ho sabem, Maragall, Guimerà, Carné, Fabra, ja l'he dit, els dos grans traductors, Frederic Clascà, Lluís Segalà i el president fundador de la secció filològica, Alcover, que a més de dur la batuta en el principi de la normativització del català, tots sabem el tipus d'escriptor que era. Bo. Bé, doncs estem molt contents de la vostra presència, de poder començar aquest diàleg entre escriptors, però al voltant també de la llengua i dels problemes i de les oportunitats que troben fent servir aquest instrument per a la seva feina. I moltes gràcies a tots per la vostra presència i especialment als protagonistes de la taula rodona, na Maria Barbal i en Xavier Bosch, i el moderador, que és Nobus Bové, que presideix aquest grup de treball que es diu Llengua i Creació. Aquesta activitat l'hem organitzada conjuntament la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. I ara, en representació dels escriptors en llengua catalana, tenim aquí na Mireia Sopena, que ens dedicarà també unes paraules. Gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria excusar l'absència del Sebastià Portell, que alguns de vosaltres, els que estigueu més implicats amb les xarxes, ja sabeu que és a l'estranger per motius professionals i no ens pot acompanyar, malgrat que em consta positivament que li hauria plegut. Per als que coneixeu l'ELC, no us sorprendrà que us digui que és un orgull que organitza aquest acte amb l'IEC, principal autoritat acadèmica i científica del domini lingüístic. Tant a l'ELC com a l'IEC, no sols ens uneix la defensa d'una llengua viva des de posicions que són diferents però complementàries,
sinó que fem per treballar amb el màxim rigor i amb la voluntat de divulgar la nostra actuació més enllà dels límits de les nostres entitats. És per això que després d'haver col·laborat uns quants anys amb temes relacionats amb la llengua i la literatura catalanes, fa poc més d'un any vam signar un conveni que, com l'acte d'avui corrobora i la celebració del Dia Internacional de la Traducció, el mes de setembre, no fa res més que reforçar l'entesa en termes d'assessorament mutu, divulgació i formació amb l'objectiu d'afavorir la divulgació social de les activitats que organitzem conjuntament. L'ELC, fundada el 1977 arran del Congrés de Cultura Catalana per representar i defensar professionalment els escriptors, agraïm especialment que l'IEC s'interessi per les nostres reflexions sobre l'escriptura, que no cal ni dir que són el punt nuclear que la llengua hi ocupa un punt nuclear. Avesats com estem a treballar amb silenci, els escriptors i els traductors ens engresca de compartir les inquietuds sobre el català, que per a nosaltres no és només un mitjà de comunicació ineludible, sinó una eina artística que ens estimula els sentits i ens permet d'abocar una tradició, una identitat i un compromís. D'aquest interès viu dels nostres associats per la llengua, en som més de 1.800 a tots els països catalans, en donen fe dues iniciatives gestades en el si de l'associació, una de més pública i una de més interna. Començo per la pública, perquè la privada potser us estimularà a escoltar-me els dos minuts finals que em resta ni que sigui per curiositat. La primera, en la darrera enquesta que vam enviar als socis per saber quines eren les prioritats que ells creien que havia de defensar l'associació, la defensa de la llengua ocupa el segon lloc en les seves prioritats després de la reclamació de les ajudes públiques, que és la prioritat primera per als nostres socis, però per davant de la defensa dels drets laborals, la vertebració del territori i la llibertat d'expressió. És una enquesta que tenim al nostre web i que us aconsello de consultar si us interessa l'ofici d'escriure, perquè ofereix dades molt eloqüents sobre l'activitat d'avui dels escriptors. I la segona iniciativa que es va gestar en el si de l'ELC i que és més privada i que no és tant de domini públic. A l'ELC tenim tres o quatre seccions, la de traducció, la de poesia, la de crítica i assaig, són de les més actives, però primordialment la de traducció és la més activa. Tant és així que es va constituir un grup de Google dedicat només als traductors socis en què els nostres torcimanys, més o menys mediàtics, intercanvien bàsicament dubtes lingüístics entre ells. I ho fan en un exercici que no sols posa de manifest el seu sòlid bagatge, sinó que fan un exercici de professionalitat i de companyonia modèlics. Us en dono només dos exemples. S'escriuen, i dic s'escriuen perquè jo no sóc traductora i no sóc en el grup, però tinc espies que m'ho han explicat, es poden escriure tant per preguntar-se com en dieu a casa vostra d'aquella eina que serveix per aquella finalitat concreta i que nosaltres, Avinyonet del Penedès, en diem d'aquesta manera, no? I entre ells s'intercanvien el coneixement o bé s'assessoren quan un traductor concret, per exemple, pot tenir un dubte sobre un original que té entre mans i no troba una font per documentar una expressió concreta d'una llengua original i que un cop la comparteix amb els socis companys, doncs arriba a resoldre una expressió lingüística. Són només dos exemples del que és la ferma adhesió dels socis de l'ELC a la llengua i de retruc a la missió de l'IEC. Ara que el català viu una etapa de regressió sense precedents des dels anys de la recuperació de les institucions pròpies, és forçós que continuem sumant esforços tant per fer sentir la nostra veu com per combatre la d'aquells que ens neguen l'existència com a professionals i l'existència com a un sol poble. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda. En primer lloc, m'agradaria excusar els companys del grup de treball de llengua i creació que hem estat preparant aquest diàleg.
Maria Àngela Vilallonga i Sebastià Alsamora, que tenien actes fora de Barcelona avui, i Maite Salor, que tenia previst de venir, però amb un entrebanc de darrera hora li hem impedit ser avui aquí. En tot cas, doncs, esperem doncs, que en pròximes sessions ja puguem comptar amb ells. Avui comencem, ja heu vist que hem començat com si haguéssim començat per la lletra B, Verbal Bosch. Doncs comencem aquest cicle, diguem, de diàlegs. N'havíem dit a l'inici de debats, però potser més aviat, tal com deia Nicolau Dols, és més apropiat dir-ne diàleg. I tenim la sort de començar amb dos grans escriptors, com Maria Verbal i Xavier Bosch. Són dos escriptors absolutament reconeguts i que, evidentment, no necessiten presentació, però, en tot cas, seguirem els formalismes i sí que faré una breu, molt breu, comparada amb la feina que hem fet, presentació de cadascú. Maria Verbal va néixer a Tremp, al Pallars Jussà. La seva primera novel·la, Pedra de Tartera, ha tingut 3 premis i molt bona resposta dels lectors. No s'ha deixat de publicar des de l'any 1985. Compta amb 19 traduccions i se n'han fet 2 versions teatrals, amb bona acollida també i moltes representacions. Les dues novel·les següents, Mel i Benzines, de l'any 1990 i Càmfora, del 92, s'han reunit amb la primera en el volum titulat Cicle del Pallars. Ha publicat reculls de contes per adults, Ulleres de sol, l'any 94, La pressa del temps, del 2010, Cada dia penso en tu, el 2013, que a finals de 2023 s'han recollit en el volum Tots els contes. També es van editar a columna les novel·les Carrec Bolívar, de l'any 99, Vella edat, el 2003, País íntim, el 2005, Emma, el 2008, i un llibre de viatges peculiar, Camins de quietud, del 2001, sobre pobles abandonats. I el 2014, En la pell de l'altre, sobre la capacitat camaleònica dels humans. El 2019 va publicar a l'amic escocès que bé podria formar part en País íntim del 2005 d'aquest cicle del Pallars que he esmentat. El 2021 va guanyar el 53è Premi Josep Pla amb la novel·la Tàndem i el mateix any va ser guardonada amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Encara, el 2022, va publicar la novel·la El llac. Fa poc que s'ha reeditat, reescrita, la seva única obra de teatre, L'helicòpter a la butxaca d'Edicions 62. L'altre escriptor que contem avui, Xavier Bosch, va néixer a Barcelona. Com a periodista va començar fent de corresponsal de La Vanguardia a Estrasburg. Ha dirigit el diari Avui i és soci fundador del diari Ara. Ha estat, a més, creador de formats audiovisuals de gran èxit, com Alguna pregunta més, El gran dictat o El món a RAC1. Pel que fa a la literatura, que és el que avui ens ocupa, doncs va començar publicant 2 llibres de relats curts a La Magrana, a la col·lecció Les ales esteses, la mateixa que la Maria Verbal. Des de 2009 ha publicat 8 novel·les, 5 de les quals han estat el llibre més venut de la Diada de Sant Jordi dels anys respectius, i ha guanyat el Premi Sant Jordi amb Se sabrà tot i el Premi Ramon Llull amb Algú com tu. Ha estat traduït a 9 llengües diferents, la desena serà l'anglès, a partir de novembre diu que es publicarà la traducció de 32 de març i és membre numerari de la secció filològica. Els dos ja els hem demanat que ens expliquessin una mica quina és la seva relació amb la llengua, quins són els reptes que es posen, quins són els problemes que poden tenir, perquè com explicava Nicolau Dols abans, doncs, això són temes que a la secció filològica ens interessa moltíssim, sobretot per saber de quina manera podem ser útils als parlants, a tots els parlants i naturalment també als escriptors. Per tant, doncs, els agraïm molt que hagin acceptat de ser aquí avui i passo la paraula a Maria Verbal.
Bona tarda. Gràcies per la presentació i també gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest interès de saber què ens passa als narradors, en aquest cas, més que res, quan ens enfrontem amb la nostra matèria primera, que són les paraules, que la seva combinatòria, és a dir, la llengua. Certament, jo m'he decantat per una qüestió que probablement sigui quasi l'única que plantegi, perquè per ordre he començat pensant en la primera novel·la i també perquè d'alguna manera se'm va dir tu tens, per exemple, el tema dialectal com un dels quals tu t'has servit per exposar com ho has fet, no? Llavors, la meva reflexió ha estat la següent. He pensat, és possible que abans de posar-se a escriure algú valori quin tipus de llenguatge farà servir a la seva novel·la? És a dir, com la veu narrativa enfocarà el repte d'explicar, de parlar o de formar part d'un argument. Llavors, he escrit això. Sovint s'escriu perquè un impuls t'hi porta o fins i tot t'obliga i ja comptes que tens les paraules necessàries per anar endavant amb l'escriptura. No sé si cap escriptor narrant en la seva llengua calibra per endavant el que deia, quins elements lingüístics posarà en joc, quines dificultats pot trobar i prèviament es prepara. És possible. Però entenc que escrivint en la llengua pròpia no cal. Encara que, com en el cas de la majoria de les persones de la meva generació, no van poder assimilar, ni molt menys, ni aprendre la normativa de la nostra llengua a l'escola i posteriorment. Per tant, d'alguna manera, doncs, vam aprendre la nostra llengua, l'escriptura, sobretot la nostra llengua, fora de l'escola i pel nostre compte, fonamentalment. El nostre ha estat un procés molt diferent d'aquells països que han gaudit d'una llengua oficial que coincideix amb la llengua de comunicació general dels seus habitants i que traspassa tots els nivells fins a arribar als més alts. Doncs, sí, encaminat cap a una obra narrativa, l'autor es posa a escriure en la llengua que considera pròpia, és ben possible que tingui la pretensió que la veu narrativa sigui clara i tan precisa com convingui, perquè els possibles lectors l'entenguin i alhora la sentin tan peculiar com propera. En algun moment vindrà el dubte de l'adequació entre la veu del o de la protagonista amb l'argument narrat i amb els elements d'origen, situació social i econòmica, de caràcter del personatge. Quan em vaig posar a escriure la primera novel·la, portava anys acumulant pensaments diversos sobre per què la volia escriure i cap ni un que jo recordi sobre quina tria lingüística faria. Tan sols segurament pensava quina veu narrativa havia de triar. Aquest potser és l'únic punt que s'aproximava al llenguatge. Quina em sembla la manera més directa, planera i convincent? Doncs la que s'acosta més al que hauria pogut ser un fet real. La veu d'una dona vella, de la generació dels meus avis, padrins,
m'explica la seva vida des de la capital, on fa pocs anys que ha aterrat. I aquí sí que es presenta el primer gran dubte lingüístic. Si la protagonista és de muntanya, ha viscut fins fa 4 dies, diríem, en un petit poble d'una vall pirinenca, i és ella qui parla, com escriuré allò que diu? No solament hi ha qüestions dialectals per resoldre, sinó que el personatge apenes ha anat a escola i el seu món ha estat envoltat de natura, de persones en la mateixa situació, i si bé el seu vocabulari és riquíssim en alguns aspectes, li falten paraules per expressar sensacions, sentiments, li falten per expressar la realitat que viu. M'importava tant el que jo explicaria per mitjà de la protagonista de Pedra de Tartera que, sortosament, no em vaig adonar del repte que suposava resoldre-ho bé quant a llenguatge. Si n'hagués estat plenament conscient, tal vegada ho hauria deixat córrer. Era la primera novel·la. Fins aproximadament la 20a edició, 3 editorials diferents, apareixia a Pedra Tartera una nota de l'autora, que quan passa a Editorial Empúries, i que la Magrana manté, pren el títol de nota preliminar. Això delata una qüestió que segur que tots vostès saben valorar. Diu, salto el primer i l'últim paràgraf. Tal vegada el lector se sorprengui perquè alguns mots no es corresponen amb els que ell utilitza perquè viu en altres zones de parla catalana. Per exemple, llegim escurar per rentar plats, aparear per arreglar, davall per abaix, etc. També cal tenir en compte que un bon nombre d'expressions i frases fetes fan referència molt sovint a una economia basada en la ramaderia i l'agricultura característiques de muntanya i que no s'usen gairebé gens en l'ambient urbà. El personatge ens parla de tal o tal fet que li ha esdevingut un ramat de camins. I a la ciutat, com que no hi ha ni ramats ni camins, se sol dir moltes vegades. Aquesta nota preliminar, en un moment determinat, es va suprimir, perquè probablement pels anys que havien passat se suposava que els lectors a qui podia arribar aquesta novel·la no tindrien els probables prejudicis que sí que podien tenir el grup gran de lectors ciutadans que es trobarien amb el llibre al començament, perquè el llibre és de l'any 85, 1985. Hi ha també aquí com una mica de demanar perdó perquè uso paraules dialectals i doncs potser algú no m'entendrà. Jo era conscient que la veu narrativa d'aquesta obra exigia senyals dialectals, però estava ben decidida a no escriure amb dialecte. Per instint, el costumisme o folclorisme m'espantava. Per intuïció, vaig trobar un camí que fes quasi el 100% comprensible la novel·la per un lector mitjà, però sense fer parlar barceloní als personatges. No és del tot coherent l'ús que vaig fer d'aquest camí. Fins a l'aniversari dels 30 anys de la novel·la, no vaig introduir de forma sistemàtica alguns trets dialectals. No tots, alguns trets dialectals. Com l'eliminació de l'article davant els noms de persona o de els noms de persona i els noms familiars, diria. Per exemple, en comptes del Joan, la Núria,
la tia, l'oncle, etc. Doncs Joan, Núria, tia, oncle, etc. El possessiu seu, seua, que no usava en el primer, però res, no introdueixo els imperfets en iva, eva, com teniva, voleva. Això ja ni tan sols en aquest moment, als 40 anys, no, als 30 anys, no ho vaig introduir. En la primera versió vaig transgredir qüestions com el nom de les roselles, que al Pallars Sobirà s'acostuma a dir roelles, tot i que aquestes paraules de vegades són canviants d'una zona a una altra. Però a la Conca de Tremp es diu paperapeps i la Conca de Tremp és d'on jo soc, la qual cosa significa que tampoc vaig fer una tria sistemàtica dels mots que la veu narrativa anava triant, sinó que en aquest cas vaig posar el meu nom usual. I el Jordi Mir, que és de Tremp i que sap molt de lèxic, em va renyar. Em va dir, escolta, aquí has posat paperapeps i el Pallars Sobirà no es diu paperapeps. I té raó. En resum, més que la fidelitat a un dialecte, aspirava a la comprensió lectora. Per aquest motiu, la fidelitat no va ser completa. Quan aquesta primera novel·la aconsegueix una segona adaptació teatral per ser representada al TNC, Marc Rosich dedica una colla de pàgines, i llegeixo una frase seva, a un dels punts més delicats de la dramatúrgia, passar de l'estàndard literari de l'autora al parlar del Pallars. I tot seguit, ell diu que tot ja està preparat perquè havia tenia experiència perquè havia passat del valencià antic del Tirant-lo Blanc o amb el mallorquí per la versió de Mort de dona també havia fet el mateix procés. És molt interessant i per tant em permetré una breu lectura també les distincions que fa referides a la veu narrativa i als diàlegs. I dedica a les consideracions lingüístiques unes bones pàgines del llibre de teatre. Bueno, hi ha moltes coses, però suposo que hauré de... Dins la dramatúrgia i pel que fa al tractament dels textos que han de ser dits pels actors, hem fet una clara divisió entre les escenes dialogades i els moments en què la veu de la Conxa pren la paraula com a narradora. Malgrat tot, no ens hem pres les marques dialectals com a regles que s'haguessin d'aplicar de manera matemàtica. Afegeix també. Això ha fet que en la versió convisquin solucions que podrien semblar contradictòries, però que són coherents des del moment que són dites per personatges diferents o que apareixen en circumstàncies que estan molt allunyades en el temps. Llavors, connectant amb la novel·la, diu: malgrat tot, no podíem fer servir el català estàndard general que Barbal empra a la novel·la, ja que en conviure amb tanta proximitat amb el pallarès dels diàlegs hauria generat una sensació d'estranyesa en l'espectador, com si la Conxa narradora i la que viu les escenes en present no fossin la mateixa. Al final hem optat perquè la narradora fes servir l'estàndard del català nord-occidental, que inclou la varietat pallaresa, però alhora prou formal com per crear una distinció clara entre les parts rememorades i els fragments dialogats viscuts en present. I fins i tot entra en detalls també dels verbs possessius, etc. M'ha semblat molt interessant perquè en la versió teatral està pensada per ser dita, la qüestió dialectal és molt més rígida, moltíssim més que la que jo vaig fer servir a la novel·la. O sigui, això és important.
Llavors, jo he pres consciència justament pel fet d'avui acceptar fer aquesta participació d'aquest fet. He estat plenament conscient que, diríem, no vaig ser prou sistemàtica amb la qüestió del dialecte. Ho hauria pogut ser molt més des de bon començament. Però jo era molt jove, escrivia la primera novel·la i anava molt dirigida a la intenció, la il·lusió d'explicar aquesta història. He dit il·lusió, però és una il·lusió matisada, podríem dir, però profundament important per mi, i la resta va quedar una mica com si no tingués importància. I això, per altra banda, contrasta amb el fet que jo he estat professora de llengua catalana al batxiller d'abans, diríem, al BUP i al COU, i que he respectat sempre molt tota la qüestió normativa, la qüestió de la correcció, però alhora m'adono que en el moment d'escriure vaig fer com una mena de part, m'hi vaig separar, perquè reconec que va ser un ús del llenguatge força intuïtiu. Jo volia que aquella veu a mi em sonés bé. Jo, pallaresa, que ja portava anys vivint a Barcelona, per tant, ja la meva norma estava entremesclada, doncs no volia caure en paraules típiques, diria, ni tampoc amb trets que sonessin estranyíssims a una part de la població lectora, diguem-ho així. Bé, a partir d'aquí diríem que vaig seguir en un estil similar als llibres següents, els llibres que s'han dit després, El cicle del Pallars, que va ser una estratègia editorial i prou, La mort de Teresa, Mel i Metgina, Escànfora. La mort de Teresa no en forma part del cicle aquest. I tot seguit van venir altres novel·les en les quals em vaig trobar amb qüestions també d'una certa importància, però que vaig resoldre, esclar, d'una altra manera, que em sembla que és la més corrent que fem servir als narradors. Les dificultats majors, per posar un exemple, els vaig trobar en Carrer Bolívia. Aquesta novel·la, en principi jo la vaig començar amb una veu narrativa en tercera persona, per tant no tenia cap mena de problema, anava explicant la vida d'una protagonista que és de Linares i que ve emigrada a la ciutat de Barcelona i se situa en un barri que és el Besòs. Bé, amb el seu marit, joveneta, acabada de casar, diríem. I, clar, en un moment determinat em vaig plantejar el fet que hi hagués una alternança entre la tercera persona i la primera. I llavors vaig fer un capítol en tercera i en primera perquè la veu de la protagonista trobava que la volia subratllar perquè té una transcendència i una importància per mi en la novel·la. Però, esclar, llavors em vaig trobar a veure una noia que ha nascut a Linares, que està al Besòs, i que, com la faig parlar? Aquest va ser un problema que vaig haver de resoldre. La primera qüestió és pensar, bé, doncs, com tothom, jo escric des del català, doncs puc fer-la parlar tranquil·lament en català. Però després, en l'argument, té una coherència, perquè ella, en el barri del Besòs, té una veïna que no ha nascut a Catalunya, però està de joveneta a Catalunya, que un bon dia, una dona molt decidida, i li diu, perquè ella té una nena, la protagonista, i li diu,
Què et penses que serà aquesta nena? Aquesta nena serà catalana. Per tant, tu i jo parlarem en català, perquè a mi m'ha afavorit saber parlar en català. Bé, hi ha una cosa argumental que justifica, o a mi ho va semblar, que aquesta Lina doncs, també prengui la paraula en català. Després representa que al cap d'un temps van a classes de català que es fan al barri, cosa que acostumava a passar. Bé, clar, per nosaltres, els catalans, penso que les nostres novel·les i contes, etcètera, creacions de ficció, doncs és fàcil que apareguin almenys dues llengües. De vegades n'apareix molt més. Crec que des de qualsevol territori de qualsevol país això també passa. Però en nosaltres és molt present per la nostra història. Deixant de banda tot aquest punt, i per acabar, diré que jo he tingut repetides vegades, i això és anecdòtic, dificultats semàntiques, quan m'he trobat que la persona que corregeix a l'editorial em corregeix la paraula gelos. I jo em desespero, dic, però gelos, gelos no és correcte. No, gelos no existeix com a substantiu, ja m'ho he après ara. Però sí que existeix com a adjectiu. És a dir, que puc dir que tenia gelos o era gelós, o sentia gelosia, tot això estava bé. Però gelos, el gelos, no. I bé, no sé, no ho acabo d'entendre. I també, si he tingut de vegades dificultats, les he tingut perquè hi ha paraules que són precioses, que m'agraden molt, però que tinc la sensació que resulten cultes en un determinat context. N'hi ha unes quantes. Penso que no sé, potser algun dia se'n podria parlar, però ja dic que és una qüestió anecdòtica. Jo voldria acabar amb la meva intervenció, després podem parlar, si interessa. Una frase de l'Albert Gené, que ha estat honorat amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes fa pocs dies, que diu: els bons escriptors han de maldar per deixar el diccionari permanentment antiquat. Bé, i puc dir, ja m'agradaria, però no sé si això és gaire possible. Moltes gràcies, Maria, i ara és el torn de Xavier Bosch. Bé, bona tarda, gràcies per convidar-me a aquest acte, gràcies per venir. Jo demano disculpes d'entrada, lingüísticament sóc molt més avorrit que la Maria, com a mínim lingüísticament, per dos motius. Sóc de Barcelona i sóc periodista. Per tant, a banda de demanar perdó per les dues característiques tan adotzenades, és evident que el context a mi m'ha dut cap a un català central i cap a un català estàndard amb tots els ets i uts. Però tot això té els seus matisos. Què vull dir? Jo sóc de Barcelona i dels 8 cognoms en tinc 7 de catalans. Una àvia venia de Mollerussa, l'avi i el pare i l'àvia van néixer i van viure a Guixers, al Solsonès. Guixers, per entendre'ns, si Tor té 13 cases, que això ja ho hem après, Guixers només en té 12. Això sí, no han matat encara ningú que se sàpiga. Tota aquesta família Bosch, branca del pare, va venir a viure a Barcelona a mitjans dels anys 50. Jo vaig néixer al 67, per tant, el seu accent, quan jo vaig néixer i quan vaig poder xerrar amb ells i escoltar-los i sentir-los, ja s'havia anat diluint de mica en mica. Però en quedaven expressions molt riques, un llenguatge molt florit, de pagès. A casa, durant molts anys, mai vam menjar patates, menjàvem trumfos. No? Dels tamborets, mai n'hem dit tamborets, en diuen escambells i sempre m'han dit escambells, i jo quan escric poso escambells ben bé també per ells. Eren gent, per exemple, que per parlar dels pares que s'assemblen als fills, això que en diríem amb una frase feta,
els testos s'assemblen a les olles, ells en deien, en un cau de conills, el que fan els pares, fan els fills. No? I ho trobava bonic. Això per banda del pare. Per banda de la mare, barri de Gràcia de Barcelona, de tota la vida, de la plaça de la Revolució, el Rovell de l'Ou, el que en podríem dir la zona zero de la Colometa de postguerra, i per tant, a nivell de context i a nivell de llengua, aquesta era la construcció lingüística de la meva mare i de la meva àvia. Un català genuí, de barri, barceloní, fins al punt que la meva àvia, que va morir l'any 95, que havia nascut l'any 12, es deia Ramona Martí Ambou, mai va saber parlar castellà. No va necessitar per res, més enllà de parlar amb les autoritats, les gestions d'aquell moment no les feien les dones en les oficines, les feien el marit, i la meva àvia no va parlar mai castellà amb ningú i pràcticament no en tenia ni idea, més enllà d'escoltar la televisió i la ràdio quan només hi havia en una llengua, lògicament. D'altra banda, deia, m'excuso per ser periodista. He fet de tot, a la ràdio, a la tele, sobretot als diaris, i tant des de la base com a redactor, quan vaig començar a Estrasburg, allà escrivia en castellà per La Vanguardia, però després en càrrecs de màxima responsabilitat, quan he escrit o quan he parlat sempre m'he guiat per dos principis. La màxima eficàcia comunicativa, d'una banda, i la correcció absoluta per l'altra. L'eficàcia comunicativa vol dir, res i curt, que m'entenguin. La claredat, que ha estat el mateix model de llengua que he intentat fer servir després com a escriptor. La corrupció absoluta vol dir tenir cura per la llengua sempre i en tots els casos. Utilitzar un lexe propi, un lèxic propi, acotar els barbarismes, fugir dels manlleus, buscar la construcció sintàctica pròpia de la nostra llengua i sempre amb el màxim respecte pel diccionari. De fet, quan vam muntar RAC1 des de zero, l'any 2000, i durant els 7 primers anys, jo vaig ser el cap de continguts de l'emissora. I la gent que hi treballava pot donar fe que després de cada programa els esperava a la sortida de l'estudi amb un paperet, amb un pòstit, i els deia les 3 o 4 coses que creia que en català podien dir millor. Els pronoms febles que es menjaven, els que hi posaven de més, barbarismes, etc. Una miqueta, no per castigar, no per renyar, al contrari, per estimular, per fer-ho millor. Era una ràdio privada que amb prou feines tenia algú que fes l'assessorament lingüístic, com sí que hi havia quan jo treballava a Catalunya Ràdio amb l'Oriol Camps, o després quan he treballat a TV3, sempre es miren els textos, sempre et diuen la millor fórmula per dir les coses. Bé, a RAC1 vas una miqueta amb una sabata i una espardenya, cada redactor s'ho feia com podia i, per tant, estaven algú que els estigués a sobre per fer una miqueta de seguiment. Doncs amb aquesta doble motxilla de barceloní de Socarrel i de persona dels mitjans que busca la màxima eficàcia comunicativa, arribem al punt pel qual ens han convidat avui, que és escriure, no? Llengua i escriptors. Per mi la literatura és una altra cosa. És una disciplina artística i, en tant que art, la literatura ha de tendir a la bellesa. I, per tant, quan escric, miro d'escriure narrativa com si fos poesia, on cada paraula compta. No dic de fer prosa poètica, no. Dic pensar, rumiar molt cadascuna de les paraules que surt a la pàgina d'un llibre. Cada paraula ha de tenir un sentit, una combinatòria, com deia abans la Maria, amb la paraula següent i l'anterior, una musicalitat que dringui bé. Ha de ser, de totes les opcions, la millor possible, aquella frase. I si s'obre, fora, sense miraments. I si hi ha una opció millor, posar-la. I ens han d'entendre, allò que dèiem abans, de claredat, i tant que sí. La història d'avançar, el lector no es pot encallar perquè nosaltres decidim que ho fem o massa florit, o massa elitista, o massa culte, o poc natural. Tendir la bellesa no vol dir escriure un català més barroc ni una llengua més enrevessada. Al contrari, potser, precisament, no? Allò de més és menys. Però si el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans té unes 40.000 paraules, president, més o menys, i es calcula que tots plegats anem per la vida parlant entre 500 i 800 paraules, em fa l'efecte que està bé que els escriptors apugem una miqueta al llistó, que estirem una miqueta més la corda. Dins d'una novel·la, per tant, utilitzar, sempre d'una forma natural i no forçada, utilitzar, no ho sé, no les he comptat mai, però una trentena de paraules o d'expressions que la gent ja no diu tant o que ja no sentim gens als mitjans, però que existeixen i que ja està bé que hi siguin. Per tant, paraules que pel context el lector les pot entendre. Ara bé, si es vol entretenir, obrir el diccionari, obrir l'aplicació del diccionari mòbil que suposo que tots porteu ja,
i mirar aquella paraula que vol dir, doncs, de passada, a banda de seguir una trama d'una història, ens anirem enriquint lingüísticament també. I després, i això també la Maria ho sap per experiència, tu te'n vas al Carràs o a Figueres a fer un club de lectura i hi ha una senyora que ve amb el 32 de març subratllat, diu, m'agrada molt que hagis fet servir aquest verb, m'estufejar, perquè els meus avis eren de Manlleu i feien servir aquesta expressió i jo no l'havia sentit mai, no l'havia llegit mai en un llibre, i m'estufejar surt al DIEC, surt al diccionari, doncs no. I què? És incorrecte? No, perquè la paraula existeix i la diem quan volem dir tocatejar el menjar, remenar-lo sense pastifar el plat sense acabar-nos-ho de menjar. No? Tots sabem, i més els que som, tenim l'honor de ser de la secció filològica, que la comissió lexicogràfica té cua i cua i cua de paraules que truquen a la porta per entrar. Hem de deixar de dir i d'escriure les que encara no hi són, si són paraules vives? A mi em fa l'efecte que no. Jo sóc partidari de jugar amb la llengua. De fet, potser per això ens vam inventar també el gran dictat per TV3. Hem d'eixamplar la base. Com a mínim, lingüísticament, hauríem d'eixamplar la base. Un altre exemple, quan deia això de la família de Guixers, no? Ells muntaven goris. Sap quin gori que s'ha muntat avui al carrer? Quin enrenou? Gori surt al diccionari? Doncs no, tampoc. Però jo ho he sentit tota la vida, sona bé, s'entén sense haver d'anar només amb el context de la resta de la frase o de la sentència o del paràgraf, i per tant, a mi m'encaixa i l'utilitzo. No com a provocació, no com a homenatge a la família, però sí que m'ha agradat a cada novel·la que he escrit, igual que el Berlanga a les seves pel·lícules feia servir l'expressió imperio austrohúngaro i que sortís a totes, a mi m'agrada col·locar un gori a cada novel·la que escric. Després, quan faig aquest document per avui i escric gori, el subratllador del Microsoft m'ho subratlla en vermell, em renya per dir això no existeix. Però mira, jo ho continuaré fent servir. Al capdavall, qui no s'ha saltat mai un semàfor en vermell? I després, la Maria deia que es desespera quan li ve el corrector i no m'hi deixa posar els gelos, no? Després, si voleu, parlem no d'aquestes màquines que ens subratllen, sinó de la feina molt útil, molt necessària, que fan els correctors de les editorials, de com et torna el teu original d'esmenes, de guixades, de suggeriments, d'advertències, de correccions, de quin mal et fa tu el cor i com has de trobar un punt d'entente, una pau, una treva, gairebé, entre el corrector i l'autor per tirar endavant amb una novel·la que finalment és teva. És a dir, si una novel·la de 500 pàgines el lector de recórrer 8 o 10 vegades al diccionari, tampoc és tan greu. Home, si hagués d'anar a cada paràgraf, seria un problema i aquella història costaria molt que no deixés el llibre abandonat perquè costaria molt de seguir. Però és allò com una miqueta que deia el Faulkner, li va fer una crítica a Hemingway, en una crítica literària li va retreure, va dir Hemingway mai no ha fet servir una paraula que obligués el lector a consultar el diccionari. Per Faulkner, això era una crítica. Per Hemingway potser va ser un elogi, una virtut fins i tot. Jo, si em passés això, ho trobaria francament trist. No? Com deia el professor de filologia, Jordi Llobet, això ens diferencia dels noucentistes, que en comptes de fer servir el català que ara es parla, ells s'estimaven més parlar el català que s'hauria pogut parlar. I ho feien tot més rebuscat, més confús, més retòric, més arcaïtzant i, per tant, més difícil d'entendre. Jo miro de fugir d'això. Voler que t'entenguin no és fer-ho pitjor, no és literatura comercial en contraposició a una literatura de filigrana venerada per intel·lectuals que se situen per damunt del bé i el mal. El plaer d'un lector, d'una novel·la de la Maria, de l'Eva Baltasar, del Rafael Nadal, del John Irving, tant se val, a mi em fa l'efecte que ve sempre pel mateix. Primer, per una trama, que agradi la trama, que enganxi la trama. Segon, ve per la manera de descabdellar tota la història i tots els personatges. I tercer, i sense que ho noti el lector, però no menys important, ve també per la llengua que empra, que utilitza aquell narrador. Citant també l'Albert Gené, anava a dir exactament la mateixa frase que has triat tu, però en el seu discurs del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes em va dir un altre referint-se a la manera que feia servir ell per guanyar-se els infants. Diu, aquells textos, va dir, a l'acte del Palau de la Música de l'altre dia, havien de ser d'una correcció absoluta, però també directa i dinàmic,
de comprensió immediata, sensibilitzat per l'actualitat i exempt de regustos llibrescos. És exactament això. Per això li hem donat el Premi d'Honor a les Lletres Catalanes, perquè l'Albert Gené sap pensar coses com aquestes i dir-les millor que ningú. No? I aquest s'assembla molt a l'esperit que m'ha guiat pel que fa a l'ús de la llengua que trio a l'hora d'escriure les novel·les. Buscar el punt mig entre el registre literari i el col·loquial. Ara bé, com deia la Maria també, en una novel·la hi ha diferents veus. Si una història té un narrador en tercera persona, un narrador omniscient, hi ha aquesta veu que condueix, però hi ha també la veu pròpia de cadascun dels protagonistes, que no tots han d'haver nascut al mateix lloc ni han de parlar de la mateixa manera. Si hi ha narrador omniscient, que en el meu cas és en el gran percentatge de novel·les, en tercera persona, aquell narrador tendirà a semblar-se a mi. Més ben dit, serà la millor versió de mi. Per allò d'abans que dèiem que cada paraula compta. No només cada paraula, compta cada coma fins i tot, i això també forma part, lògicament, del llenguatge. De fet, un dels elogis més bonics que m'han fet en un club de lectura no fa pas gaire lliçà va ser una dona que al final de l'acte em va dir que bé que poses les comes, tu. I vaig pensar, ostres, la novel·la li és igual, el que escric li és igual, però les comes m'hi han agradat. I primer em vaig ofendre lleugerament i després vaig pensar, no, home, és un gran elogi, no? Perquè m'hi miro molt i algú ho ha notat. I això dona sentit a la teva feina. El narrador, per tant, és una cosa, però com deia, cada personatge parla d'una manera diferent. Tots parlem d'una manera concreta i en els diàlegs també t'hi està jugant la novel·la. I en els diàlegs sí que hi ha un equilibri entre el català correcte, el català col·loquial i allò que es parla ara, si és que la novel·la passa ara i és una novel·la actual. I aquest equilibri entre el català correcte, el català col·loquial i el català de carrer d'avui és molt prim i has de fer concessions i has de pactar tu mateix amb els personatges per totes bandes. De nou, els personatges literaris, no només els meus, lògicament, diria que tendeixen a parlar amb uns mots, amb uns girs i amb unes expressions molt més correctes del que parla la mitjana de la gent al carrer, com ha de ser, d'altra banda. Però, lògicament, tu, com a autor, has de permetre la màniga ampla i les llicències que convinguin pel diàleg. Per fer-ho real, per fer-ho versemblant, per no allunyar el lector de la història i que perquè el teu personatge sigui creïble i versemblant per, també per la seva manera de parlar, no només per la seva manera d'actuar i de pensar, i que no sembli un estaquirot llepafils. Per tant, com a autor, reivindico també la llibertat absoluta del creador de fer el que vulgui. Si és un acte de creació, si ell firma un producte que és un llibre, escolta, per ell anirà el pollastre, les crítiques, els elogis o el que faci falta. Què passa? Que últimament la crítica és de cada lector a Twitter i està molt bé, et diuen coses molt boniques, però de tant en tant hi ha un comentari d'algú a les xarxes que et pot arruïnar el dia. Ho dic perquè, ho ha dit abans l'August, des del novembre del 21 tinc l'honor de ser membre de la secció filològica i una persona, una lectora, que no en recordo el nom, va retratar una pàgina meva del penúltim llibre, el va penjar a les xarxes amb aquest comentari. Com pot ser que un membre de la secció filològica escrigui aquesta frase i no li caigui la cara de vergonya? Bé, esportivitat. Toca acceptar-ho, passar un dia de mal humor, per què negar-ho? Però després penses, home, si de tot el que es pot queixar és això, anem bé, i sí, ho vaig mirar, era un castellanisme, lògicament, en boca d'un personatge, en un diàleg, que certament enraonava tal qual, fora de la norma. En defensa pròpia, i sobretot en defensa dels personatges, a les nostres novel·les, deixeu-me dir que si el nostre llenguatge, al carrer i a la vida, està tan i tan i tan influït i tan contaminat per una altra llengua, ja sabem quina, per què els personatges d'una història haurien de mantenir sempre, i en tots els casos, una puresa que pràcticament no es requereix a cap més nivell? Ho trobo un pèl injust pels personatges, no tant pels novel·listes, i reconec que toca acceptar el repte i la responsabilitat a nosaltres, els narradors, els escriptors, d'elevar el to de la mitjana, com deia abans. Els escriptors, això sí, responent al que deia abans la Mireia, potser, som aquí per explicar històries, no per salvar la pàtria ni per salvar la llengua. Si contribuïm, molt millor, però ni que sigui modestament, nosaltres fem aquesta contribució, però no estem aquí per salvar això, estem com si fóssim un país normal, amb una llengua normal,
per escriure les històries que ens venen de gust. Torno, i ja vaig acabant, per la construcció dels personatges. Tots els personatges són de Barcelona, de les meves novel·les? Lògicament, no. A nosaltres dos, per exemple, una de la protagonista femenina era de Banyoles. Es deia Laura, m'anava bé per la història que fos de Banyoles, perquè conec bé el municipi i conec bé la manera de parlar de Banyoles, perquè els nostres millors amics de tota la vida han estat d'allà, del Pla de l'Estany. La novel·la té tres parts. La Laura arriba a Barcelona per estudiar traducció i interpretació a l'autònoma quan té 18 anys, es torna a trobar amb el seu amic quan en tenen 30 pocs, i la tercera i última part de la novel·la, hi ha una evolució del personatge i per tant també lingüística, és quan en tenen 50, quan fan la festa de celebració dels 50. Doncs bé, quan es coneixen d'estudiants a l'autònoma, que ella baixa amb un pis d'estudiants a Cerdanyola i va al bar de la facultat, hi ha un moment que la Laura parla com parla ella, habitualment a casa seva, i diu, trobo't que ets una mica no sé què, li diu en el Quim. I el Quim se n'hi enfot pel trobo't. Fins al punt que d'entrada els amics de la facultat també ja deixen de dir-li Laura, deixen de dir-li pel seu nom, i li diuen la trobo't. En aquells primers anys a Barcelona encara trobem que de tant en tant diu alguna expressió la novel·la com poc que t'ho diré, quan des de Barcelona això no ho hauríem escrit en cap cas, no? Després, el seu banyolí es va perdent i va desapareixent de la novel·la. Per què? Doncs per quatre motius, que també hi he pensat a posteriori, com deia la Maria. Res és casual, puc estar equivocat, però tot està rumiat quan escrius, però hi ha vegades, hi ha coses que a toro passat o havent-hi de reflexionar avui per preparar aquest acte, te n'adones. Per què va perdent el banyolí la Laura a mesura que avança la novel·la? Primer, perquè la immersió barcelonina sovint provoca aquestes coses, igual que la Maria parla poc del Pallars i parla de Barcelona, fa molts anys que ets aquí. La Mariona Caldentei, jugadora del Barça de futbol femení, que és de Felanitx, guanya la Champions la setmana passada, fa unes declaracions a TV3 amb el català estàndard de central i se'n va a Mallorca, que li fan un homenatge, i parla amb la mateixa llengua, però amb un accent i un dialecte totalment diferent. Segon motiu, perquè la novel·la comença quan ella té 18 anys i acaba quan en té 50, i per tant aquesta integració és plena també a nivell de llengua. Tercer, perquè també vaig pensar en la traducció al castellà i en d'altres llengües que em podien traduir, la putadeta que li feia a la persona que traduís la història de com portar allò el seu trobut de Banyoles o del Pla de l'Estany al francès, a l'italià o a l'anglès. No? I finalment, potser també perquè em vaig equivocar, perquè la novel·la la vaig escriure el 2015, ara ho faria diferent i mantindria més el tret dialectal de la Laura en aquesta novel·la. Responent a la pregunta inicial de la Maria, per tant, totes aquestes reflexions que he fet fins ara, les he des del inici? Doncs no, ni en pintura. Tot això, quan tens 20 i pocs anys i vas escrivint i et diuen a la Magrana que potser et publicaran el primer llibre de contes, prou feina tens per anar creant una veu pròpia. Fas servir la llengua que tens, la teva, però ets a les beceroles de tot. Xucles d'allò que has llegit, que t'ha marcat, que t'ha influït. En el meu cas, el Simenon, el Josep Pla, el Pere Caldés, la Rodoreda, el John Irving. I què fas? Mires d'imitar-los, miris d'imitar la seva veu, la seva manera de narrar, però també, sovint, mires d'imitar la llengua que utilitzen per escriure. Per tant, ser genuí, tenir veu pròpia, això arriba amb el temps, igual que aquesta reflexió lingüística que és a posteriori. Tenia més rotllo, però potser és hora que debatem. Després explicaré una anècdota al voltant d'això. Doncs moltes gràcies, Xavier. Ha estat un privilegi i una delícia poder conèixer el vostre treball amb la llengua directament des de la vostra experiència. Un treball que quan s'estima la llengua, com és el cas, doncs és també un joc, com deia en Xavier. I ara doncs podem, per si en voleu saber més, és el vostre torn si voleu fer preguntes als nostres autors o si us les voleu fer entre vosaltres també. No, abans has preguntat com ens podíeu ajudar des de la secció filològica. Jo tinc un parell o tres de peticions. Bolso.
El bolso, cada vegada que he de parlar que una dona porta un bolso, sé que no puc dir bolso, però bossa no és un bolso, bandolera no és un bolso, un sanatxo és més progre, no és ben bé un bolso, i no me'n surto. I el jefe tampoc me'n surto. I el picadero, perquè en les meves novel·les sovint hi ha tomàquet, hi ha gent que se'n va a fer l'amor a llocs que en castellà en diuen un picadero, i en català en diem un picadero, però tampoc goso escriure-ho, no? Per tant, si ensenyim tant el diccionari d'allò, i llavors si no entra les baralles amb les baralles, les negociacions interessantíssimes, fonamentals, però dures amb els correctors de les editorials. Finalment, per nosaltres el pollastre, com deia abans, firmo jo la novel·la i les queixes i els tuits en contra vindran cap a mi, no cap al corrector. Sí. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Molt, molt interessant tot el que teniu a dir com a escriptors. Jo també ho soc i com que estem parlant precisament de llengua, del lèxic, dels mots, us volia preguntar, perquè és una cosa que em passa a mi, primer doncs, afirmaré que em passa a mi, i és que, per exemple, jo per escriure, amb el diccionari del Pompeu Fabra, no en tinc prou absolutament, en absolut. No? O sigui, és un diccionari... és un diccionari pràctic per l'administració, és un diccionari segurament estàndard, però que per expressar, diguéssim, el que vull expressar, no? Aquell matís concret, no en tinc prou amb el diccionari de Pompeu Fabra, simplement el trobo i llavors he de recórrer sempre al Cubemoll i fins i tot moltes vegades faig neologismes perquè no trobo una paraula en un lloc ni en un altre, purament catalana, derivació purament de la llengua, però que necessito això. Ho necessito. No sé si vosaltres també us heu trobat amb aquest... amb el mateix, no? El Fabra el trobo molt curt per un escriptor, no és un diccionari. No n'hi ha prou amb el Fabra, personalment, per un escriptor. Volia dir això. Endavant amb la llengua, amb el que et convingui. Aquest és el meu mètode, mirant de ser sempre tan correcte com sigui possible, fent poques excepcions, però com he dit abans, algun semàfor en vermell ens hem pogut salutar tots alguna vegada. No? Parlava del diccionari Fabra. Ara utilitzem el diccionari del DIEC, que en diem de l'Institut Catalans, que és molt més ampliat, i la nova edició que s'hi comença a treballar serà encara molt més ampliada. Això sí, també és una altra... D'acord. Parlant de l'Alcubemoll, i explico l'anècdota, això és un joker, no? Un comodí de joc de cartes. El meu primer llibre es diu Jols i Molses, perquè quan jo jugava cartes amb un amic de Sabadell, quan érem joves i venia a casa, quan li venia el comodí, ell mai deia el comodí. Diu, jugo els simolses, tiro els simolses, tot plegat. El primer llibre de contes que vaig escriure a la col·lecció de les ales esteses a la Magrana, on la Maria Barbal i el Jesús Moncada els feien reverències quan passaven per la porta, i jo, molt jovenet, vaig tenir la sort de publicar allà, el primer conte parla d'una persona que va ajudant a tot de noies i és una miqueta un comodí i li vaig posar simolses. Li vaig posar simolses amb S. I el corrector de la Magrana va tirar endavant. I el Carles Jordi Guardiola, editor de la Magrana, va tirar endavant. I el llibre es va publicar el 92, se n'ha fet alguna edició més, ha quedat per sempre. I simolses, ni el meu amic de Sabadell, que jugava cartes, em va saber dir per què n'hi deia simolses del comodí. Una simolsa, però escrit amb C, després ho vaig veure al diccionari al Cubemoll, el català valencià balear, una simolsa és una trena de llana. I antigament, aquests personatges que anaven per la cort amb els bufons per fer riure els rics, doncs anaven amb aquests cascabells que penjaven d'aquesta trena de llana que és una simolsa. Per tant, el primer títol del meu primer llibre té una falta garrafal en el que em perseguirà per sempre, però que ningú no ho sap. A partir d'aquest moment sí. Jordi Nopca del diari Ara, no ho apuntis, que et veig. Hola. Allà al fons, sí. Aprofitant això del bolso, si es vol utilitzar la paraula, què s'ha d'escriure llavors? En cursiva o la deixem tal qual?
En el meu cas, similars a Bolso crec que no ho escric, la cursiva no la faig servir, no la faria servir si posés Bolso. La cursiva la faig servir per l'anglès, si diuen dues paraules, si diuen au revoir, si s'acomiaden en francès, però les adequacions a favor d'obra que faig en català, finalment consensuat amb el corrector de l'editorial, les deixo escrites tal qual. Tant pot ser Bolso com guapo, com maco, tots aquests sí, castellanismes. No? Sí, si els fes servir, sí. A veure, la pregunta en realitat que vull fer, perquè em porto una mica de cap, són aquestes cometes que es diuen angulars, em sembla, les dues cometes que són, sí, que no són rectes, sí, sí, que sembla ser que correctament, quan hi ha un diàleg llarg d'una persona i fas un punt i a part, s'ha de posar una cometa invertida perquè el lector entengui que està parlant la mateixa persona. Jo no ho utilitzo perquè em fa mal als ulls i em sembla que vosaltres, jo no he vist que l'utilitzéssiu, però quan en un llibre ho veig, no sé, em distreu i penso que no és necessari. Coincideixo amb tu que per mi no cal. Jo no els poso, però quan em torna l'obra corregida per l'editorial, si és un paràgraf llarg d'un monòleg interior o d'una parrafada llarga d'un diàleg d'un mateixa persona que ningú no l'interromp, me'ls hi posen. I crec que en alguns casos m'he rendit i també no puc intentar guanyar totes les batalles, no? També els autors hem de cedir amb alguna cosa, i alguna, crec que en alguna novel·la les hi tinc. Molt bé. Què més? Anava a dir alguna pregunta bé. No, de tot se'n va aprenent, no? El Stephen King, que és un gran best-seller mundial de terror i ciència-ficció, que és una novel·la que a mi personalment com a lector no m'interessa gens, però en canvi, sobre l'ofici d'escriure, ell que porta 30 novel·les publicades, va publicar un llibret estret fa 3 o 4 anys que diu moltes coses molt útils i fa una metàfora molt xula que crec que tots els que escrivim ens hi sentim reflectits. Diu que un escriptor és com un lampista d'aquells d'abans que anaven per les cases amb una caixa d'eines, d'aquelles metàl·liques blaves. Diu que quan comences a escriure tens poques eines, tens pocs instruments, diu, i el lampista ve a casa i quan és el becari dels lampistes obre la caixeta i amb prou feines treu el martell, el tornavís i no sap fer servir res més. Diu, a mesura que vaig escrivint, vaig guanyant experiència, vaig fent més novel·les i més novel·les, cada vegada desplego més calaixets de la caixa d'eines i faig servir les broques, la clau anglesa, la clau Allen, el tirabuixó, etc. No? I amb això t'hi trobes. No només pel que fa a la llengua, sinó pel que fa a la manera de tramar una història, a la manera de descriure els paisatges, de tot en vas aprenent. Per tant, és veritat que cada vegada fa servir més calaixets de la caixa d'eines i també lingüísticament reflexiones més sobre allò que a l'inici estàs tan il·lusionat, com deia la Maria molt bé, per escriure la teva primera història perquè la trama s'aguanti, que fa servir la llengua que tens i no hi penses gaire més. És amb el temps que t'adones de la responsabilitat social que també tenim. No? Sí, d'acord. Aquí davant? No sé. Aquí, Lluïsa. Tot això és veritat, és molt interessant, la caixa d'eines, però penso que també té a veure, a part de que, clar, vas eixamplant perquè necessites expressar més coses, també el procés d'escriure és una maduració pròpia i és també una penetració en allò que vols explicar que no és de la mateixa manera com una colla, amb una trobada, amb una reunió d'amics, ni que sigui d'escriptors. Vull dir, és una maduresa amb allò que vols explicar, amb la novel·la, amb allò que tu estàs penetrant i arribes, diguéssim, a una profunditat que també et demana, digués, o sigui, que també va eixamplant tot el teu propi coneixement que has fet de tu mateix i sobre el tema, perquè també t'has documentat, etc. I tot això et porta a que tu eixamplis tot el camp també lingüístic, perquè
tu també ets un altre, vas transformant a mesura tu sol del que tu vas escrivint, no? Aquest penso que és, vaja, per mi és essencial. És que, no, no capto bé tot. Sens dubte, tots escrivim. No em sento bé. Per treure... Tots portem una motxilla, no? En aquella campanya que va fer la Generalitat no fa gaires anys de Som el que mengem. Sí, som el que mengem, però som els llibres que hem llegit, som les pel·lícules que ens han emocionat, són els viatges que hem fet, són els amics que hem tingut, són la família que ens ha tocat, tot això ho portem a sobre. Què fem els escriptors? Recorrem a la motxilla i anem espigolant el que necessitem per posar-ho en una història que no és la nostra, però que té moltes coses de nosaltres. En la mesura que aquesta història d'uns personatges de ficció tenen algun punt de concomitància amb la teva vida per una situació vital que estan passant, per un lloc, un escenari on se situa la novel·la, per una similitud temporal d'edat, dius, aquesta novel·la està parlant de mi, a partir d'aquell moment és quan el llibre que estàs llegint, el suflé del plaer puja, no? Perquè aquesta novel·la no parla de la vida de l'autor, que això és el de menys, no parla d'aquells personatges, està parlant de mi. Quan això passa, quedem atrapats i és el que fa que ens agradi tant compulsivament agafar un llibre i un altre, i un altre, i un altre. Allà al fons. Moltes gràcies. Jo sóc a l'altra banda de la barrera, jo sóc corrector. Tu ets el corrector, perdona. Sóc un dels correctors. Durant molts anys m'he dedicat, en aquest moment no m'hi dedico, però durant molts anys m'he dedicat a la correcció. He tingut la sort de fer una mica de tot. He fet assaig, he fet novel·la, he fet poesia, he fet teatre, he corregit també per aquesta casa, per l'institut. I una cosa que he après és, així com abans dèieu, que l'autor ha de trobar la seva veu i fer-la visible, fer visible al lector qui és i des d'on parla, una de les tasques principals que tenim els correctors és entendre aquesta veu. Les condicions laborals no acompanyen i els temps que et donen normalment tampoc no t'hi ajuden, però sí que evitar aquest debat entre autor i corrector o fins i tot aquesta intransigència que molts correctors tenen a l'hora de revisar un original és un error capdalt. Hauríem de ser capaços de poder, abans d'intervenir en una obra, sigui del tipus que sigui, sigui una notícia, sigui un reportatge, sigui una novel·la o sigui una publicitat fins i tot, entendre què és el que estem corregint. I això moltes vegades no passa. A mesura que vas veient diferents tipologies i diferents autors, t'adones justament d'això, la importància que té fer una mirada abans de fer una intervenció i valorar aquesta riquesa, és a dir, aquest bolso que comentàveu, aquest guapo que es deia per aquí darrere. Si té una intencionalitat, s'ha d'entendre i s'ha de saber traslladar. És a dir, només seria un error en cas que l'autor que està escrivint tu no ho fes conscient que no és una paraula que recull el dia. Però tu l'has de marcar. Si tu veus un bolso, el marques. Jo en aquest cas el marcaria amb llapis. Perdona? No, el marcaria amb llapis, no amb bolígraf vermell. Marcaria amb llapis i com a comentari posaria no és una paraula recollida o no és una paraula normativa, tot i que és d'ús molt comú, molt habitual. Preguntaria, la hi deixem? I aquí l'autor ja triaria si la vol deixar o la vol treure. Però sí que voldria remarcar molt això, no? Aquest diàleg que abans em sembla que ho deies tu, Xavier, que es manté entre corrector i autor, que és molt enriquidor, que és molt gratificant, que és una negociació, si vols, sí. però que enriqueix la llengua. I sobretot, ha de ser això, una tria conscient. Corregir un llibre d'aquí, de l'institut, ha de ser una correcció amb la gramàtica damunt de la taula, fil per randa. Corregir una novel·la no pot ser exactament el mateix, perquè aleshores uniformitzaríem una llengua que sabem que no és uniforme, ni dialectalment, ni tampoc en registres. És això, només moltíssimes. La propera gràcies. Me la corregiràs tu. No m'hi dedico, ja em sap molt greu. Però si vols podria fer una excepció. Podem fer una oferta. Per allà hi ha una pregunta. A veure, més que una pregunta, és una constatació. Jo també sóc traductora i correctora i per mi coincideixo molt amb el company que acaba de parlar. Per mi, al contrari, o sigui, la feina, al contrari, vull dir, l'escriptor és qui signa el text i el traductor és aquella figura que ha de quedar com un fantasma, però que ha intervingut. O sigui, hem de tenir claríssim que el text no és nostre, com bé ha dit el company, hem d'entendre
aquest diàleg amb l'autor i la nostra feina ha de ser invisible, però una feina capdalt. I a la companya que ha estat comentant que el diccionari de l'IEC li sembla poc, és que la llengua no és només les paraules que recull el diccionari. Afortunadament, la nostra llengua té molts recursos per crear paraules noves que s'han d'aprofitar, encara que aquestes paraules no estiguin recollides al diccionari. I aquesta és la riquesa que nosaltres hem de col·laborar a que l'escriptor vegi, perquè a vegades no se n'adonen de què estan fent servir una paraula que és incorrecta i que hi hauria moltes altres paraules alternatives que podrien significar més o menys el mateix, que en català estan ben formades i són totalment normatives. I també és veritat que hi ha vegades que depèn de quin personatge o depèn de quin text necessita per ser versemblant que hi hagi algun barbarisme o que hi hagi alguna construcció català, que no sigui genuïna del català. I això els traductors i correctors ho hem d'entendre, perquè si no la nostra feina seria desvirtuar el text i a més un text que no és nostre. S'agraeix la sensibilitat. El traductor, però, estem a les seves mans. Tant la Maria com jo, que tenim la sort que ens tradueixen fora, doncs sí, el castellà el puc corregir fil per randa, el francès el puc llegir, l'italià el puc llegir, l'anglès, l'alemany, el traductor pot fer el que vulgui perquè jo no sabré si ho ha fet bé o malament, i el búlgar ni t'ho explico. No? Per tant, vas a Bulgària, presentes el llibre i tens la confiança que el traductor, que lògicament sap català i sap búlgar, ho haurà fet bé, estàs a les seves mans. Però és una reescriptura d'un llibre, una traducció. I per tant, confiança absoluta en qui ho fa. No? Jo crec que no aniríem bé si els escriptors només poguessin emprar allò que surt al diccionari normatiu, a la gramàtica normativa, perquè aleshores quedaria tot bloquejat i no progressaríem. Jo ara volia fer una mica de publicitat, ja que hi som, per un anunci. En aquesta casa hi ha un producte que ens dona moltes alegries, una eina, que és el corpus textual informatitzat de la llengua catalana. En aquest corpus, on hi ha textos de procedència literària en sentit estricte i altres que no ho són, que són d'altres procedències, d'altres gèneres, actualment ja hi tenim un conjunt de texts per un total de, em sembla que 90 i no sé quant de milions de mots, no? Que és molt, això. Altres llengües en tenen més i altres llengües en tenen menys, de corpus, o més nombrosos i menys. Però aquí podeu trobar paraules, i no només paraules, formes i expressions i estructures, i els podeu cercar també per autors. I enguany hem arribat ja a l'any 2020, perquè això va progressant, i ara ja hi ha texts, jo ja hi he trobat texts fent cerques, del 2020. És a dir que gairebé ja hi som. Bé, per què ho dic això? Us diré una anècdota. Quan, em sembla que era el 2017 o el 2018, que a les Illes Balears varen fer un de tants exàmens d'aquest de nivell que donen un certificat amb una lletra. Jo això de les lletres no he arribat a entendre gairebé mai. Però és igual, no? Nivell C, o C1, o C2, etc. I aleshores, havíem fet un examen i em varen escriure a mi, professor de la universitat, i em diuen els organitzadors d'aquests exàmens, és que tenim unes protestes perquè hi ha una frase que la posaven de quatre maneres diferents i demanaven quina era la correcta. I era, en Lluís té por de les aranyes, en Lluís té por a les aranyes i després dues animalades més. No? Diu, esclar, és que la nostra solució, la dels correctors, era en Lluís té por de les aranyes. I totes les altres les donam per dolentes. Però ara resulta que hi ha algú que ha protestat perquè a la gramàtica del 2016 de l'Institut també es dona per bona la solució en Lluís té por a les aranyes. No? Bé, i jo ho vaig a mirar, comprop que efectivament la gramàtica ho diu així com m'han dit ells, i després me'n vaig al corpus i cerc
tenir, por, el verb tenir en qualsevol de les formes, por, més una preposició darrere. No? I aleshores, hi ha oracions que dius, bé, això què és? En Lluís tenia por, ara m'ho invent, a les nits. Diu, no, això no és, és que a les nits ell tenia por, això és diferent. Però sí que me'n vaig trobar. En Lluís tenia por de no sé què, en Lluís m'ho invent. Na Teresa tenia por a no sé què. I aleshores vaig anar a mirar qui escrivia d'aquella manera. Potser el 80% era tenir por de, i el 20% era tenir por a. Però també em vaig trobar aquest 80% de la ploma de Caterina Albert, de Mercè Rodoreda, de Salvador Espriu, de Llorenç Villalonga, de Blai Bonet, de Baltasar Porcel, i vaig pensar que no escrivien sistemàticament d'aquesta manera, les anaven alternant segons els vingués bé per l'estil o pel moment, jo què sé. No? I vaig pensar, si nosaltres no haguéssim dit això a la gramàtica, podria ser que en la reedició d'algun dels nostres clàssics del segle XX hi hagués hagut un editor prou incapaç per corregir-los i aleshores que hagués fet un desastre per la confusió entre allò que és normatiu i allò que és correcte, que no sempre és el mateix. Perquè si nosaltres ens creiem que el català és una llengua viva, així com creix, crea estructures que els parlants tenen per correctes abans que la institució sancioni com a normatives. No? I aquest és l'equilibri tan difícil, tan difícil. En altres llengües, en llengües completament normalitzades, ningú no es pregunta, això està acceptat? En anglès ningú no es preguntaria, això està acceptat? Perquè és que qui ho ha d'acceptar? En canvi, nosaltres tenim la desgràcia que en lloc de preguntar, això és català, encara preguntam amb mentalitat d'esclau, això està acceptat. Naturalment que la nostra situació política ho explica tot. Però no basta com per anul·lar-nos la voluntat de créixer i fer evolucionar la llengua. Perdoneu. L'Enric Gomà té una, vol dir. Sí, bona tarda. Vosaltres sou dos escriptors molt respectuosos amb la gramàtica i amb el diccionari de l'Institut, però hi ha escriptors que no ho són. I us posaré un cas molt concret. Consum preferent de la novel·lista Andrea Genovart, Premi Anagrama de l'any passat, que va aixecar molta polseguera. Perquè és una escriptora de 28 anys que va escriure una novel·la amb una primera persona d'una noia molt jove, més o menys de la seva edat, en què trinxava la gramàtica i el lèxic català i s'inventava una mena de pastitxo lingüístic molt realista, però alhora que feia mal d'ulls també. Jo voldria preguntar-vos quina opinió teniu d'aquesta mena d'operacions literàries. Quina consideració en teniu? Què en penseu? Com les valoreu? Mari. Bé, si ho he entès bé, es tracta d'una persona que escriu una novel·la desfent, no?, les possibilitats normals de la llengua que usa. I que llavors es fa una operació de la qual surt victoriosa. D'acord. Bé, esclar, una qüestió és escriure la novel·la, una altra qüestió és que te la publiquin i tot el que es pot arribar a fer per promocionar una novel·la. Llavors, normalment els escriptors quedem una mica apartats d'aquestes possibilitats editorials. A mi em sembla que això no s'hauria de fer, és a dir, que no s'hauria de promocionar una novel·la que destruís les normes absolutes de la llengua, o absolutes o parcials, no cal arribar a que siguin absolutes. Però quan la qüestió econòmica intervé,
poden passar moltes coses. I aquí hi ha persones que segurament ho saben molt millor que jo. A mi, Enric, vaig seguir la polèmica d'Esquit Llentes, no vaig llegir el llibre. Pel que intueixo, respecte al que tu em penses, em va agradar tan poc com a tu. Però per ser coherent amb el que he dit abans, que cadascú faci el que vulgui. En tot cas, si el jurat la va premiar, potser té més el problema el jurat que no pas ella. No? Si és creació, que cadascú empastifi la tela com vulgui, ni que sigui cagant-s'hi al damunt, que sembla que va ser el cas lingüísticament. No? Però si ella va decidir fer-ho així, és la seva trajectòria, és la seva obra, no trinxarà més o menys el català perquè una persona, una escriptora, un premi, un llibre d'anagrama surti dient això, al contrari. Potser se sacseja una miqueta el sector i parlem de llibres en comptes de parlar de sèries de televisió, no? Que és la nostra gran competència. Quin títol ha dit? Pots repetir el títol, Enric, sisplau? Consum preferent. Consum preferent. Hola. Jo sobre encara la relació entre el corrector i l'autor, a mi em sembla que no hauríem d'entendre el corrector com un censor, com algú que et pugui renyar o canviar-te les coses, sinó com un tècnic que simplement està, que sap com és la normativa i et diu alerta que aquí la normativa diu una altra cosa, això no concorda amb no sé quantos, però que és obligació de l'autor després tornar a passar damunt del que li ha dit el corrector i decidir fins a quin punt ho té en compte, o s'ho salta, o canvia el que li sembli, i en últim terme és l'autor el que decideix com vol que li surtin les coses i què ha de dir el text definitiu i no pas el corrector. Però agraint molt aquest assessorament tècnic del corrector, esclar. No sé quina imatge he donat, però puc rebuscar el que he dit dels correctors, però crec que és una feina molt útil, molt necessària. Ara bé, quan tu has estat 2 anys escrivint un text, el lliures a l'editorial i te'l tornen, amb llapis, amb vermell, amb verd, guixat de dalt a baix, és com quan anaves a l'escola i et tornaven l'examen i els ulls només s'anaven a veure allò que estava guixat, tatxat, subratllat, amb vermell. El vermell fa molt mal, no? I per tant, cada vermell és una ofensa petita. Home, si et canvien un accent que no hi és, un apòstrof que no has posat, tot això lògicament endavant. Però suggeriments enriqueixen molt perquè t'obliguen a pensar de nou sobre aquella frase, sobre la millor opció possible per cada paraula. No? Sí, sí. Jo en general estic molt afavorida als correctors. Vull dir que passa justament això, no? Que et fan veure qüestions que potser ni que hagis llegit aquella pàgina no sé quantes vegades, pots dir com a mínim 10, i no has estat capaç de veure, i t'indica un bon camí. Una pregunta que és més aviat una curiositat. A veure, és per als dos, no? Al llarg dels vostres llibres, les traduccions que heu tingut als diferents idiomes, us heu trobat amb algun cop que el traductor corresponent li ha agradat molt la paraula en català? Ha posat l'asterisc i una nota a peu de plana dient que aquella paraula en català significa X, el que sigui. És a dir, no ha explicat en el text què volia dir, però que li ha agradat tant, per algun motiu, l'ha respectat i després ha explicat què volia dir aquella paraula. Us heu trobat amb un... Jo no ho recordo. Jo crec que sí, però ara no sabria dir a quina exactament, però sí, que s'ha deixat la paraula perquè era impossible traduir pel que fos, perquè culturalment no existia la cosa o el fet, i després s'ha fet una nota. Però crec que només m'ha passat una vegada això. No sé si hi ha algú més, però hauríem d'anar acabant. Veig que ja són les 8. Si no hi ha ningú més, doncs moltes gràcies un cop més a Maria Barbal i a Xavier Bosch i a tots vosaltres per la vostra assistència. Aquest, com deia, ha estat l'inici d'un cicle que fem amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i que tindrà una continuïtat
a partir del curs que ve, després de l'estiu, i sobre el qual ja anirem informant. Doncs moltes gràcies i a reveure. Gràcies.